Hola, amics gracients i gracients, que continuem aquí al pavelló Josep Comelles i ara parlarem amb el Carles Puig, entrenador del sènior dels Lluïsos. Carles, Què tal? primer deixa'm dir-te que et felicito perquè has sigut pare aquesta setmana passada. Moltes gràcies, Josep Maria. I també felicito la Júlia, que ha sigut la mare, Ja li diré. que és la que ha patit més, eh? Sí, això segur, sens dubte. Escolta, Carles, com has vist el partit? Bueno, hem sortit molt connectades, hem treballat molt bé el que havíem de fer, que era apretar sobretot a tota pista, i la veritat és que ens ha sortit molt bé, i hem pujat molt el nivell d'intensitat i molt content perquè... Carles, tu t'esperaves més d'aquest equip del Sant Gregori? Bueno, jo crec que les hem sorprès una mica al primer quart i els he agafat una mica potser de bajón, però tot i així ho han competit molt bé i ho han estat. El que passa que han estat menys encertades que nosaltres. Ja. I ara què? Bueno, La setmana que ve anem a... Fontejau. És el líder. Equip difícil? Sí, és un equip molt bo, molt difícil i amb jugadores que ho fan molt bé. Sí? Però, bueno, mirarem. Costarà guanyar allà? Costarà. Bueno, juguen, ja saps on juguen, no? A la pista petita Sí. de dintre del Fontejau, que allò és tan petit, bueno, és gran la pista, però per la grada és poca i allà apretaran una mica. Sí, serà difícil, la veritat és que serà difícil. Però bueno. Quin pensament tens tu d'aquí a final de temporada? Entrenar molt bé demà. Sí? El meu pensament de moment és entrenar molt bé demà, després dimecres, després divendres i anar fent. Un pronòstic, pujarem aquest any? No ho sé. Portem 3 anys intentant-ho, eh? Queda molt. molt? Encara queda. Bueno, doncs Carles, et deixo que te'n vagis amb la teva filla, Moltes la teva gràcies, dona, Maria. i res, ens anem veient, eh? Merci. Vinga. Gràcies, Josep Maria.